Durant tot el curs, la Bacus de Mollet ha organitzat tallers de manualitats a la botiga sota la temàtica Apropa't al món. Per cloure aquesta proposta, han organitzat una jornada de manualitats al Mercat Vell, oberta a tothom. Envoltats de dibuixos, màgia i plastilina, petits i grans han pogut viatjar per diversos indrets del món com l'Àfrica, Xina o Mèxic. Aquests són alguns dels països que han centrat els tallers de manualitats a la Bacus durant el curs. I en la jornada de cloenda no podien faltar-hi, una proposta que s'ha allargat durant tot el dia. Les activitats duren aproximadament 90 minuts, pel matí hi ha, em sembla que són 6 manualitats diferents pels nens i n'hi ha 3 per adults, i a la tarda el mateix, anem canviant de feina cada hora i mitja. Els participants s'han pogut endur a casa les seves creacions i tot el coneixement après per poder seguir treballant a casa. Una proposta que ha estat un èxit entre els més menuts, però també entre els adults. Ui, molt xulo, hem fet la pulsera, el collaret, molt bé, a que sí? Sí. Bueno, nosaltres anem molt a la Bacus a comprar, el que no hem vingut mai a fer cap taller, que està molt divertit, està molt, bueno, és molt educatiu i està molt, molt bé. Està espectacular, crec que és una bona manera de... Pues de llenar-nos de color, d'incentivar-nos a crear i a participar com les persones. A banda dels tallers, també hi havia un concurs de punts de llibre inspirats en l'any Abelló i el guanyador s'emportarà un bal de regal de Bacus i una visita guiada al museu, una jornada de manualitats que té l'objectiu de promoure activitats lúdiques i educatives durant l'estiu.